A hores d'ara segueixen tancats dins la Facultat d'Educació i Psicologia de la UdG, després d'haver-hi passat la nit en protesta per les detencions d'ahir per part de la policia espanyola. Han passat una nit tranquil·la, sense presència policial, però es mostren preocupats per si tenen previst detenir a més universitaris. Sabem que hi ha gent que és un objectiu, que pot ser un objectiu clar pel recorregut o per altres qüestions. Llavors, és més una protecció col·lectiva, no només individual. I per altra banda, també és pel fet que he comentat de que no es pot normalitzar. Vull dir, que vingui una policia sense ordres judicials a detenir la gent a casa seva o a la seva feina, de la manera com ho van fer, que molts d'ells anaven tapats, i després que haguéssim de passar hores a comissaria amb l'excusa de que només ens volien informar que teníem una causa oberta, no és normal i no es pot normalitzar. Per ara, la tancada serà indefinida i en les properes hores decidiran en assemblea quines accions prendran. Es comunicaran sota el hashtag CaputxadaUDG, nom amb el qual han batejat l'acció. És la manera que tindrem de comunicar-nos amb la gent, sobretot a Twitter, ja s'ha engegat aquest hashtag, llavors anirem llançant les premisses i informacions i totes les activitats que anem fent per aquests canals i així la gent ens pot seguir i pot saber què fem i pot participar-hi, que és el més important al final. El rector de la Universitat, Joaquim Salvi, dona suport a la tancada i ha assegurat que per ara no ha rebut cap petició per accedir a les instal·lacions del centre. Jo no tinc cap comunicat oficial com a institució al respecte i si aquesta hipòtesi es donés, doncs hauríem de valorar-ho i estudiar-ho i atendre-la segons com procedeixi. La UdG s'ha convertit en una fortalesa, però en el cas que la policia espanyola pretengués entrar-hi per arrestar la jove, hauria de fer-ho amb autorització judicial o del mateix rector.